Que les illes són un territori de pel·lícula, ja ho sabíem, però que Eivissa es van rodar entre 1949 i 1999, d'haver-hi una quarantena de pel·lícules, potser no. Ens ho ha descobert una exposició gràfica del col·leccionista Enrique Villalonga. S'ha inaugurat avui a la Sala de Cultura Sant Nostre de Vila. És un jove Clivowen a Calabassa. Són escenes de la pel·lícula An Evening with Gary Lineker de l'any 94. També podem trobar Angela Lansbury a Los Buscadores de Conchas. La llista és llarga i la integren també noms espanyols. Alfredo Landa n'és un. Aquí a Por qué te engaña tu marido del 69. El col·leccionista Enrique Villalonga s'ha endinsat al món del cinema rodat a l'illa entre els anys 49 i 99 i ha recopilat una bona quantitat de documentació gràfica, com cartell, contractes d'un equip de producció o fotografies dels rodatges. Històricament s'ha transmet de generació en generació una miqueta la idea que a Eivissa al segle XX s'havien rodat quatre, cinc, sis pel·lícules com a molt, no? Però vaig descobrir que hi havia molt més. Llavors, més o menys, al segle XX es van rodar 40 llargmetratges, més o menys. Cronològicament, l'exposició comença amb La Ley del Mar, el primer film que es va rodar íntegrament a l'illa. També hi ha material gràfic de la pel·lícula holandesa Mur, amb nu integral d'alguns dels protagonistes, i que va commocionar el públic del Festival de Cannes de l'any 69. Aquestes coses, doncs mira, els cineastes que han vingut sí que han utilitzat una miqueta aquesta imatge, jo crec que deixant de banda el que és la moral, el que ens agradaria o no, la imatge de llibertat que sí que hi havia a la illa. L'exposició es pot visitar a la nostra sala fins dia 17 de març.